Escola té un ambient molt alegre, molt modern i combinat amb una cosa molt tradicional, molt de la terra. He de dir que és com si és parit. Ara ja està. Ja ha passat tot i molt bé, molt content, fantàstic, entre amics, i ara ve arrencar-ho de veritat i que... Però bueno, amb moltíssima il·lusió i a tope. Estic emocionat de la gent que ha vingut. Amics, sinceritat, bon rotllo, amics de veritat, amics d'anys... Bueno, jo crec que funcionarà superbé, que és una cosa fresca, actual, divertida. La veritat és que portem una setmana i de moment tot funciona molt bé. Tenim molta gent i tothom està molt content. M'ha semblat fantàstic i ho trobo molt fresc. A mi em recorda la Barceloneta d'aquells anys que trepitjàvem la sorra, que era divertit, que hi havia bon menjar i que s'estava molt bé. És un local espectacular i que crec que ve a ocupar un lloc que fa falta a aquesta ciutat. Les vistes, la ubicació, tot ho trobo molt correcte. Els postres, els macarrons són els millors del país. Pues em sembla que fa honor al seu nom, perquè la Lola me l'imagino com una noia catalana i castellana alhora, molt viva, molt desperta, amb una cuina fantàstica i una cervesa de fàbula. El concepte d'aquest local va tant de Barcelona, modern, amb menjar de tota la vida. Lola per mi és passió. El nom de Lola, que és molt espanyol, és, per mi és un vici per menjar, perquè es menja puta mare. Hem assistit a una actuació d'una ballarina fantàstica. Sincerament, m'ha agradat molt. Ho té tot per triomfar. Com veieu, la gent que agraeixo està molt encantada, molt contenta. Jo estic contentíssim perquè amb el meu amic Quim i Manel puguem fer això. Estic molt emocionat, és divertidíssim. Ho fem molt bé, em sembla a mi, i ens ho passarem tots molt bé. La Lola és fantàstica, la Lola està bona. És el local que faltava a Barcelona. Serà un èxit, segur. Crec que serà un èxit per tots. Molt bé, felicitats. La Lola, què més vols? Viva la Lola.